és una persona que engrescadora, fa que il·lusiona amb les coses. I això em fa implicar en el seu projecte i en ajudar-lo. Perquè a més fa les coses de cor. I moltes vegades a la classe política els hi falta una miqueta de cor. I per ella la té. Però quan ell diu, aquest últim temps l'alcalde és més amable amb mi, em raspalla més, em diu, per ella tenim que continuar manant. Això en política té un significat que amb el dia a dia vol dir que li té respecte. I és que de paneres no n'hi ha molts. I quan vaig tenir ocasió de parlar amb l'alcalde, debatint de forma enèrgica en quant al punt, li vaig dir, de Romero o de Jordi Sánchez se'n poden trobar. De gestors se'n poden trobar, però de paneres el trobaran a faltar. Recorda't, Jordi, i li vaig dir a en Josep aquesta repetició de conversa. L'altra cosa, per ella, de Segur i de Calafell, és que, a part que el Jordi, com a alcalde, o tu, com a primer tinent d'alcalde, decidiu cap a Calafell o cap a Segur, tindríem que decidir, també, de forma prèvia, que no fos una cosa casual, sinó que fos una cosa predefinida, segons els habitants, segons el terreny, com s'està fent les autonomies, quin pressupost prèviament va destinat a Segur i quin pressupost va destinat a Calafell, perquè actualment això és clarament injust. S'ha vist de forma manifesta amb el PUM on la gran pagadora és Segur. També Calafell, queda afectat, però Segur, que ja m'ho van fer saber l'Ajuntament de Convergència, estava creixent molt demogràficament envers a Calafell, i això no significa que haguem de deixar Calafell, no, és Calafell i Segur. Però que si Segur té uns dèficits que no té Calafell, ens hem de recordar del germà petit, o del germà que no està tan avantatjat com l'altre. I a mesura, per últim, dir-li a en Parera que a mesura que s'apropen les eleccions, Parera, recorda-te, que es produeix una cosa que es diu l'efecte León, que potser no ho coneixeu i jo us ho explico. Diu que s'escapa un lleó i un li diu a l'altre, diu, Titi, que s'ha escapat un león, dice, i per què vas a correr si el león te va a coger igual? Dice, però igual te coge a ti si jo corro más que tu. Llavors, a mesura que s'apropin les eleccions, la gent es torna més bona, se t'aproparà més, Parera, i per tant, tu has de saber discernir de com ha anat la legislatura, com han anat les coses, i que compta que la gent que estem aquí, la gent que amb el dia a dia estem amb tu, ho estarem, perquè som leals, perquè som sants, perquè tenim il·lusió i perquè venim amb tu amb voluntat. Estem aquí amb tu per voluntat. Moltes gràcies. Molt bé! Ya está, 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 ya está,